Bé, avui us vull fer un tataki de tonyina, que és una de les tapes que surt més del restaurant de Cal Ramon. Per fer aquest plat ens farà falta tonyina, unes herbes, que jo tinc una barreja d'herbes aquí feta amb cúrcuma, herba llimona, romaní, sal, pebre, i ja la tinc preparada per quan faig coses d'aquestes. Una mica d'herbes, una mica d'oli, remenem bé i pintem aquest llom de tonyina. I jo el compro gran i el trossejo i llavors el poso en bosses. Si el compreu vosaltres aquí a les peixateries d'aquí a Navàs, moltes vegades ja el tenen congelat a la barra, a la peixateria. Vull dir, no el torneu a congelar perquè no és gaire bo fer-ho dues vegades, no és bo. Tenim ben pintat. I ara anem a la coure. Amb la paella ben calenta, sense oli. I això és un pas molt important, perquè només volem que es cogui uns 2 o 3 mil·límetres de cada paret. Veieu com es va coent? Veieu com hi ha 2 mil·límetres? Doncs de cada banda. Bé, ara el traiem i ja veieu que té 2 o 3 mil·límetres de cada paret, doncs està perfecte. El traiem i el guardem a la nevera que reposi, perquè calent no es pot tallar. Bé, ara ja l'he deixat reposar un parell d'hores a la nevera i anem a emplatar el plat, el tallarem. Ara va molt més bé de tallar, perquè si no amb calent no va bé. Finet, no gaire gruixut, si no... Bé, ara anem a emplatar-lo, veiem si se'ns aguanta bé. Veieu com està cruet de dintre? Així és com m'agraden a mi. Ara hi posem unes gotetes de salsa de soja o el que tingueu. Aquí quedaria molt bé unes llavors de sèsam. Espero que us vingui de gust i sapigueu que si veniu de tapes aquest cap de setmana, aquest plat també hi serà, encara que no estigui posat a les tapes. Que vagi de gust!